que hem pensat el Josep Santas Masas, que és president de la coordinadora de Centres d'Estudis de Parla Catalana i vicepresident segon de l'IRMU, us adreçarà unes primeres paraules i després ja començarem amb el primer bloc. Bé, bona tarda a tothom. Simplement unes paraules per marcar aquestes taules, petites taules que després tindran lloc. Remarcar la tasca dels centres d'estudis de Barcelona, que des de fa una colla d'anys ja hem pogut anar observant i participant i col·laborant amb vosaltres. I veient també com aquesta col·laboració s'estenia doncs, entre tots vosaltres. No? Penso que han estat experiències les que hem viscut molt positives, experiències suposo també molt positives per a cada centre. Ara, amb aquestes intervencions anteriors, hem vist també altres experiències, com les de les Terres de l'Ebre, les del Penedès, que evidentment quan es produeix aquesta confluència entre centres d'un mateix territori coordinats, doncs genera moltes més perspectives i genera també, jo penso, una cosa que és important, que són un creixement dels ànims que ens donen també al capdavall un conjunt de resultats molt més positius. No? Penso que també que les experiències avui dia les anem comunicant no només entre vosaltres, els centres de Barcelona, sinó a nivell de tot territori. No? I potser ara trobaria aquest, un petit exemple, no?, de la trobada realitzada dels centres de l'antiga diòcesi de Tortosa, que és un nom inventat per fer una trobada entre els centres de les Terres de l'Ebre, del nord de Castelló i també del Matarranya, en el qual el Pau Vinyes, d'aquí a Sant Andreu, va anar a Alcanar a fer una conferència, una explicació sobre la nevada del 62 de Barcelona a partir d'un projecte que havia realitzat el Centre d'Estudis Ignasi Iglésies. No hi va anar perquè sí, sinó convidat perquè les Terres de l'Ebre tenen la idea de tirar endavant un projecte sobre les glaçades de l'any 1956 que van afectar a gran part del territori català i que van afectar també molts conreus, com per exemple l'olivera, que es van morir en molts arbres. Una experiència barcelonina doncs, que va trobar també una que va servir com un petit exemple per doncs, dir això que voleu fer doncs, és interessant. No? Penso que doncs, aquesta connexió entre els territoris ben diferents i allunyats és una realitat avui dia molt que podem observar a tot arreu. No? I això penso que és important per tots. I penso que és important pel territori, per les, entre cometes, els centres de comarques, doncs saber que a Barcelona hi ha uns centres d'estudis com els seus, organitzats, que també fan doncs, activitats, que participen, que el seu territori més urbà també hi desenvolupen activitats, recerca, difusió d'aquesta recerca i també doncs, aquesta gran tasca que feu, sobretot que anem veient per tota la informació que anem rebent, de donar a conèixer, de fer que els ciutadans coneguin molt millor l'espai on viuen i si han nascut o no hi han nascut. Jo penso que això, les experiències que aquí hem vist de llocs petits, el Priorat o de les Terres de l'Ebre, doncs també són experiències que ens serveixen a tots, perquè al capdavall avui dia sí que vivim en un lloc, però sabem que formem part d'un conjunt més ampli i les interrelacions entre tots són molt més grans. I a més penso que és important perquè trenca aquelles dinàmiques que havíem arrossegat durant molt de temps, no? Aquells recels contra la ciutat, les capitals contra la ciutat de Barcelona, contra els greuges de la capitalitat, que ens ignoren, que ens obliden, i també a vegades aquell despreci que des de les capitals doncs s'exercien sobre
els llocs més, de més baixa densitat demogràfica. Penso que això se supera i se supera col·laborant, fent projectes i participant en activitats comunes. I això potser és una mica el que ens marca un futur, no? Una línia d'actuació que tots hem de compartir, perquè evidentment el que compartim ja no és només una ciutat, ni un poble, ni una comarca, sinó que entre tots compartim un país i l'estem construint a través de la cultura, no? I res més, és això, aquesta petita reflexió que volia fer a partir com a preàmbul del debat que ara tindrem sobre el passat, el present i el futur dels centres d'estudis de Barcelona. Moltes gràcies. Comencem la primera taula, doncs. Bé, bon vespre. Permeteu-me que us digui en primer lloc que per nosaltres, els que som de Sant Andreu de Palomar, és un honor que hagueu vingut al nostre poble i comencem la part que ens toca. I avui la intenció és explicar unes experiències que han fet diversos centres d'estudis al llarg d'aquests darrers anys i amb la intenció del que ha dit el Josep Santasmases abans, d'aproximar el nostre patrimoni històric als veïns i veïnes del nostre territori. I un dels projectes que vam fer des d'aquí, des de Sant Andreu de Palomar, va ser doncs commemorar els 75 anys de la mort d'un historiador local, que era Joan Clapés i Corbera, i aquest home eclesiàstic, historiador, poeta, doncs aquest home ha sigut una aportació molt important per la historiografia andreuenca i del Pla de Barcelona. Podem dir que és dels primers historiadors locals del Pla de Barcelona que fa una recerca abundosa i profunda. Evidentment que amb la distància del temps hi ha molts elements que han estat superats, però podem dir que la seva recerca doncs ha estat fructífera per molts historiadors locals i a partir d'aquí s'han pogut fer moltes monografies i recerques històriques gràcies a aquest personatge. Sense aquest personatge no entendríem el que ha significat avui en dia doncs la recerca històrica aquí a Sant Andreu i en extensió al Pla de Barcelona. Aquesta commemoració es va fer al llarg del 2014 i va començar doncs amb una exposició que va ser, millor dit, va començar amb una llegida de poemes de Joan Clapés durant el Sant Jordi del 2014 i després es va fer una exposició al Centre Cultural de Can Fabra en el qual recollia doncs la seva relació amb Sant Andreu de Palomar i després una conferència que va fer en Jaume Seda, president del Centre d'Estudis Ignasi Iglésies, que ens va aproximar de forma brillant la figura d'aquest personatge i va finalitzar amb un congrés d'història local en el qual van participar diferents centres d'estudis dels territoris de parla catalana. Va ser un plaer i un goig poder-lo fer aquí a Sant Andreu de Palomar i va ser enriquidor perquè ens van aportar doncs, experiències, ens van aportar coneixement i ens van aportar projectes. I d'alguna manera doncs, el congrés aquest el que pretenia també era això, doncs saber que estan fent altres centres d'estudis dels països catalans i poder doncs reflectir que aquest treball de formiguetes doncs que és un treball que mereix ser reconegut
perquè la recerca el que pretén és donar llum a l'ombra. A vegades molts documents estan tancats amb arxius i la possibilitat de que aquests historiadors locals, que també fan història i en lletra grossa, doncs aquesta gent pugui veure's reconeguda fent la feina que fan. Una feina que a vegades és de formigueta, a vegades de claustre, d'estar tancat en un arxiu, i que després això tinguem el plaer de que doni a la llum i es rescatin personatges, moments històrics, o es parli de la ciutadania, de persones anònimes que també van fer història i van fer créixer aquest país, doncs és important. I bé, jo ara passo la paraula a en Josep Guzmán, que és del Centre de Recerca Històrica del Poble Sec, i ens farà una pinzellada del que va significar la commemoració el 2009 i 2010, perquè es va allargar una mica, del que va significar doncs, la Setmana Tràgica del 1909. Josep, quan vulguis. Moltes gràcies, Pau, i gràcies per convidar-vos a estar aquí amb tots vosaltres. Bé, amb aquest títol que m'han dit de passat, present i futur del Centre de la Col·laboració dels Centres de Recerca, com a pinzellada farem el que voldria explicar-vos el que va ser representar la Setmana Tràgica. No tal com la Setmana Tràgica, sinó el treball de la Setmana Tràgica, crec que va ser el punt d'inflexió que ens va donar el salt de qualitat de col·laboració entre, si no recordo malament, 10 centres de recerca local. Hi havia una experiència prèvia que va ser la Guerra del Francès, va ser un tastet allò, però jo crec que l'autèntica, la primera vegada que vam treballar conjuntament, va ser un gran projecte col·laborant, veient Barcelona des dels barris, cada un tenia la seva tràgica, era un fet de Barcelona, jo crec que va ser aquest. Què vam aconseguir? Primer, una cosa que a totes les centres de recerca, d'estudi ens falta, que és difusió. La difusió normalment ens queda només al nostre barri i d'aquesta manera la vam poder fer a tot Barcelona mitjançant els altres centres de recerca o d'estudi. I l'altre és l'increment de qualitat, tant des del punt de vista del teu territori com tant des de la visió global de tots els territoris, perquè no pots entendre que un territori acaba una història globalitzada a la frontera del teu territori i no afecta els altres barris o zones de Barcelona. Quan es van posar a treballar, no sé què pensareu els que estàveu treballant, van dir, ui, serà difícil posar-se d'acord, trobar imatges de fa 100 anys, estem parlant del 2009, això ja en fa 7, i pues, les vam trobar i amb aquest treball vam aconseguir fer una exposició itinerant que jo diria que fins farà 3 o 4 mesos encara estava rondant per Barcelona, vull dir, realment jo crec que va ser un treball molt ferm. Van fer una sèrie d'itineraris, que després explicarem, i sobretot un llibre. Aquest llibre, a part de tindre les quatre visions que van voler fer de la Setmana Tràgica des del punt de vista militar, eclesiàstic, educatiu i laboral, per dir-ho d'alguna manera, vam incloure la visió que es va fer de la Setmana Tràgica des de cada un dels territoris. O sigui, veure la Setmana Tràgica des de Sant Andreu de Palomar, des de les muntanyes de Montjuïc, des del Clot, des del Poble Sec, etc. Donava una visió més local, si podem dir-ho d'alguna manera, de lo que va ser una cosa més global, que és Barcelona. Crec, o creiem entre tots, que aquest punt d'inflexió ha servit per tirar endavant altres projectes, que en tenim uns quants més, però la feina feta d'aquell treball també cal dir que hi ha una cosa que és molt, molt, molt important, que potser passa molt desapercebuda i no s'hi té en compte, que és moltes vegades el tema de personalismes. Anàvem tots a una, i això crec que és molt important. Érem tots els centres de recerca que treballaven agafades de la mà. No hi havia ni un que sobresortís. Bueno, que sobresortira l'Institut Ramon Montaner, que és que els va liderar, no els va ajuntar i a través d'ell, però jo crec que mai es parla d'aquestes coses, però jo crec que és una cosa
molt important, que tots els van tindre relació, estaven ben avinguts, no hi havia cap mena de problema de que un fa més que l'altre, vull dir, anem tots a una. Jo crec que també s'ha de posar en valor aquesta unió, el que diuen la unió fa la força, i en aquest cas jo crec que increment de qualitat del treball que es va fer, increment de la difusió del treball que es va fer, perquè moltes vegades quan feien un itinerari a Sant Andreu, per exemple, venia gent del Poble Sec, i quan es va fer el Poble Sec venia gent del Clot, i quan es va fer el Clot venia gent de la Marina, i això és una cosa que no passava. I bé, jo crec que, no sé si porto el temps, no sé si m'estàs controlant, encara tinc temps. Bé, explicar com va anar, com va fer el treball, doncs bé, van començar un juliol del 2009, el dia del centenari, al Saló de Cent, en totes les entitats. Vam crear després, a partir d'aquell juliol, una sèrie d'itineraris cada un dels seus barris. Al mateix temps va fer l'exposició itinerant que va passar per tots els barris. Es va tindre un acord amb les biblioteques perquè hi havia barris que no tenen centre d'estudis i llavors vam arribar a través de les biblioteques. Jo sé que d'algun barri després, degut a això, han sortit incipients centres d'estudis que possiblement el dia de demà els tindrem amb nosaltres, però crec que això crec que també és una motivació. I es va acabar, com deia el Pau, l'any 2010 amb la cloenda final, que bueno, per cert va ser el Molino, no tenia res a veure, però es va fer allà, amb la presentació del llibre final d'un any de treball conjunt d'exposició i de divulgació, tot i que portàvem ja un any previ treballant amb el tema de la Setmana Tràgica. A partir d'aquí s'han fet itineraris posteriors, però bueno, potser això que us expliqui una altra persona, perquè no sóc l'única allà a la taula. Potser si després jo voleu continuar amb preguntes, no sé si amb preguntes després o el que mateix, fem un debat, nosaltres el mateix. I més o menys he fet una pinzellada molt ràpida, podria estar més hores, però és que no, tens 10 minutets, no, d'això. Molt bé, moltes gràcies. Ara té el torn de paraula l'Oriol. Està correcte això, el nom? Aquí per darrere posa un altre nom i no és... Perquè si hi havia algun periodista que no s'equivoqués. No, no. Doncs l'Oriol Granados, que és del Centre d'Estudis de Montjuïc, també ens farà un petit mostreig del que ha significat uns projectes relacionats amb el tema dels itineraris. Bé, molt bona tarda i simplement permeteu que agafi una part molt local per lo que és la gènesis de tots aquests itineraris que fem dintre de l'àmbit de ciutat. Lo fem una mica des de la nostra experiència de Centre d'Estudis de Montjuïc en un àmbit que realment és per Barcelona és un privilegi, que és mantenir una muntanya urbana. I és la que per nosaltres, des d'una postura molt específicament compromesa amb el tema de protecció tant de l'àmbit, aquí simplement podeu veure la integració dintre de l'àmbit urbà, per veure que és una muntanya totalment envoltada i enllaçada a la pròpia ciutat, doncs com realment per intentar el mantenir el caràcter que té de parc i de certs valors, des d'aquesta postura nosaltres vam començar des de l'any 2006 a una sèrie d'itineraris que va ser la nostra activitat, no dir la primera però sí la més important, de difondre cap a la ciutat els valors d'aquesta muntanya tenia en un moment molt important, perquè és quan es començava a elaborar un pla d'usos i el que era una modificació del pla general metropolità que podia afectar-la d'una manera substancial en el seu sentit de completament fer desaparèixer uns elements que té de valors històrics en si la muntanya,
com al mateix temps l'incrementar el nombre de construccions a un parc que se li ha determinat com a parc equipat. És un determinant que realment implicava la possibilitat de seguir edificant sobre aquesta àrea i desfigurar completament aquesta zona, que era un parc per a la ciutat. Realment, el Montjuïc sempre ha representat un mirador que, des del qual realment representava la ciutat i es veia en diferents moments, tant la primera, que és un gravat del segle XVI, del Vingarde, i les fotografies que tenim del principi del segle XX. Però també on realment es feien preses de cara a la pròpia visió de determinats moments, de cara a una sèrie de fets històrics de la ciutat, com és el cas de la Setmana Tràgica, en aquest cas. I a més, una muntanya que des d'un bon principi era la zona, diríem, d'esbarjament popular, on la gent sortia cap a la muntanya i feia aquestes festes, aquestes sortides, diríem, lúdiques, per poder simplement fugir d'aquella ciutat emmurallada en un principi. Pensem, i això és una fotografia de l'any 57, 56, 57, que sobre tota aquesta muntanya han quedat unes traces de tota l'activitat antròpica, tot el que ha fet l'home, i que nosaltres tenim ja des de perfectament treballats, des de l'època de l'epipeolític, del 9000 abans de Crist, fins a l'actualitat. Tot això era susceptible de valorar i de donar a conèixer a una ciutat que, en certa manera, ja ignorava una gran part de la muntanya, sobretot perquè veieu una zona, aquí el cursor, tota aquesta banda havia estat pràcticament, ja era una cosa més antiga, però d'una manera completament estesa, des de pràcticament la postguerra, s'havia convertit en una zona de barris de barraques enorme que ocupava. Tot això realment era un element important des del punt de vista històric a considerar. Les edificacions de l'exposició internacional, els jardins de la frustrada exposició de les indústries elèctriques, la veritable gènesis de lo que realment després va ser el 29, i tota l'explotació de la pedra, que són tota aquesta sèrie de pedreres, en fi, els barris derivats de o nascuts de la sortida de la capçalera de Diagonal en l'any 52 per el Congrés Eucarístic. És a dir, tot era susceptible de poder mostrar a la ciutat tal com és en la realitat actual. I després tota una sèrie de valors naturalitzats que es conservaven en el front marítim de la muntanya. Bé, des d'aquesta perspectiva, nosaltres vam organitzar tota una sèrie d'itineraris de dues menes. Unes eren els oberts a tothom, sempre gratuïts. Pensem que venia gent pràcticament de tot l'àmbit de ciutat i, evidentment, vam començar a treballar també amb els centres universitaris i amb escoles, que són els dos grups importants amb els que vam començar a treballar. Participàvem, no simplement els membres com a guies o les persones que treballaven, no érem simplement érem nosaltres, sinó moltes vegades també venien persones que eren especialistes de la universitat, però que podien perfectament explicar o donar a conèixer, o difondre perfectament en claretat de cara a la gent tot realment tot un seguit de temes que després veurem. No simplement aquells que podien ser d'ordre històric i arquitectònic, urbanístic, sinó també els d'ordre natural que estan oblidats o eren oblidats totalment en la muntanya de Montjuïc. Nosaltres, paral·lelament, davant d'aquesta situació de compromís, vam fer una proposta de protecció de la muntanya de Montjuïc, dels elements naturals. Penseu que dintre la muntanya hi ha restes molt importants paleontològiques, hi ha tota una sèrie d'elements de mostres geològiques importants, a més de les faunístiques, que realment començaven a estar en declivi i que eren un element molt singular dintre d'un àmbit de ciutat. Per això deia que la muntanya era o pràcticament ha arribat fins a poc a ser un privilegi. Els itineraris que fèiem eren d'ordre temàtic sota aquest títol que dèiem Tresor, el tresor de Barcelona, la muntanya de Montjuïc, i és on donàvem a fer
tot allò que tenia relació amb el medi ambient, amb el medi humà i amb tota l'activitat que realment es va desenvolupar. Aquests van ser els primers que vam fer entre 2006-2007 i en el qual s'incloien, no simplement hi ha una serrada, sinó sempre la trepitjada directa sobre la muntanya. Lo important era que la gent pogués tocar directament sobre l'espai allò que realment, o visualitzant l'espai, allò que realment se li explicava o que realment podia anar descobrint. Quan va a la muntanya, anava la gent a Montjuïc, simplement feia la passejada, però al seu voltant pràcticament desconeixia molts dels detalls que realment contenia en si la muntanya. Indudablement, els de caràcter històric, la necròpoli jueva, que en aquest cas també va donar la possibilitat de ser com un element singular, no singular a Barcelona, sinó en aquest de l'àmbit de les ciutats mediterrànies, per això es va demanar la declaració com a vecín, cosa que es va reconèixer a partir de tot un projecte que realment es va fer en aquest moment. Pensem que per realitzar tots aquests treballs, òbviament, hi ha un treball de recerca previ perquè realment es tracten coses molt concretes i singulars, moltes vegades desconegudes. I evidentment això implicava aquests treballs, alguna vegada si era part de documentació arxivística o arqueològica, que realment o bé la de camp de tipus que podien fer els nostres companys biòlegs o de, que realment són també gent que forma part del centre d'estudis. En aquest cas, la visita tant del castell, aquí hi ha una representació del castell quan encara contenia una sala dedicada a la pedra de Montjuïc, entre els que hi havia tota una sèrie d'inscripcions jueves, o bé l'arqueològica, en la qual realment era tot un seguit de jaciments excavats i coneguts que realment eren importants i que no estan exaurits, en la qual cosa, òbviament, implicava una conservació de tots aquells llocs en la perspectiva de poder seguir les recerques en èpoques posteriors a l'actual. Evidentment, hi ha altres que corresponien a coses ja que realment existeixen, però que en el fons havien quedat una mica oblidades, com era el jardí botànic històric, el que diu el Parc dels Tresors, o bé la importància o singularitat i la gènesi de lo que eren els jardins històrics, des del jardí Larival fins a Miramar, tot allò que es va anar construint pràcticament des de la segona dita de la segona i tercera dècada del segle XX. Tot això es feia també amb persones que havien treballat dintre de l'àmbit dels gent que havia fet la tesi o que havien treballat sobre algun d'aquests aspectes. Justament, o sumant-lo, també hi havia l'aspecte popular. Hi havia persones que ja realitzaven assíduament tot un seguit de treballs d'identificació i d'explicació des del punt de vista popular de totes les serves remeieres, però realment se'n van incorporar en el propi centre d'estudis i realment això va crear una difusió amb un interès que cada vegada que es fa realment és difícil, hem de dir, quasi hem de dictar números clausos quan passem de 60 persones. En aquest cas, era les... I després també recuperar tot allò que tenia a veure amb la tradició. Les tradicions de la muntanya, com una d'elles, eren les fontades, aquestes sortides d'esbarjo cap a la Montjuïc, i realment això ho fem assíduament cada any. Sempre muntem una fontada, nascuda de diferents punts, de Sant Pol del Camp, però actualment el que sortim és del portal de Santa Madrona, des del Museu Marítim, fem sortir la gent i fem ja la pujada cap als Tres Pins, la font dels Tres Pins i els vivers, de pas dels vivers que té l'Ajuntament en aquella zona. Per tant, és una de les parts, diríem, que toca més l'aspecte més popular de l'àmbit de muntanya. Pensem que és tota la banda de Sant Bertran, tota la zona de Poble Sec, i allò on hi havia infinitat de fonts, infinitat de llocs que podien ser berenadors en aquell moment on anava la gent. Tot això s'ha anat recollint i actualment pues, hi ha unes persones que s'hi han especialitzat i tenim una sèrie de dossiers que són els que rep la gent en el moment que hi puja. Cada itinerari dels que es fan i dels que es parlen van acompanyats d'un dossier realment molt dens, tant des del punt de vista fotogràfic, documental, com de la part descriptiva de cada una d'aquestes zones o punts.
Un altre element és el de tota aquesta explotació del gres de la muntanya, és a dir, totes aquestes pedreres que són les que realment van donar lloc a la construcció d'una gran part de les edificacions de la ciutat, en gran mesura, ja no diem des d'època romana, no, per l'emita, fins durant tota l'etapa de creixement de l'Eixample i fins a, pràcticament a finals dels anys 50, que és quan comencen a clausurar-se les pedreres de la muntanya de Montjuïc. Bé, les pedreres, per tant, és una altra de les sortides que fem i les que actualment es poden veure o visitar, que són les de la zona de ponent de la muntanya, perquè la resta, òbviament, estan integrades en els jardins i en els parcs, que va ser una de les grans obres d'en Forestier de saber integrar tot aquell relleu, tots aquells sots, aquella cosa, dintre de l'àmbit dels jardins que s'anaven creant llavors, els que anomenem els jardins històrics. Bé, la necròpolis jueva, però no simplement feta com una explicació del recinte, sinó com el ritus funerari. Vam fer aquestes sortides també començant com una sortida des del call, per arribar des del call fins a peu, fins a la zona de la necròpolis de la muntanya. Això també ho anem repetint pràcticament cada any, variant els punts de partida, perquè a vegades fem veritables peregrinatges, no? En fi, penseu que són grups molt nombrosos, però realment mai decauen. Hem hagut d'acompanyar-los d'una bona megafonia portàtil perquè la gent pugui seguir sempre amb el seu dossier, com podeu veure, i realment l'explicació de la persona que ha treballat justament aquest tema. També, com una de les persones que treballa en el cementiri que explica, no? El Fossar també és un membre del centre d'estudis, el Fossar de la Pedrera, el que és el gran memorial de memorials, és una de les zones que també fem, i fem també d'una manera assídua, no cada any, però considerem que és molt important i aquí venen moltes de la gent que realment havia estat, d'alguna manera té algun parent, algun familiar, de diferents zones on realment havia gent de la fusellada durant la guerra, en fi, i realment fem aquesta sortida en el fossar del... I juntament ho fem d'acord amb cementiris de Barcelona, que és amb qui realment fem també els treballs de difusió i en aquest moment d'edició del dossier. No? També col·laborem, com hem fet a vegades, amb els diferents centres d'ordre formal, no? En aquest cas és de l'arxiu fotogràfic. Vam crear un itinerari perquè reproduïa una mica la vida gitana a la zona del Poble Sec, de la part baixa de la vessant de Montjuïc, des de sota la que són les piscines de Salt, fins pràcticament a l'inici, al peu de muntanya, perquè aquesta gent pràcticament vivia i pràcticament anava a fer tota la seva activitat en l'entorn del que era el barri que avui actualment són els jardins de la Primavera. O bé, com parlaven abans, que una de les zones que va ser la més gran des del punt de vista d'ocupació de barris de barraques va ser Montjuïc, també en antics o bé persones que havien viscut ja de joves, evidentment, perquè els grans, molts d'ells ja són morts, fem unes sortides per reconstruir la vida com es vivia justament en aquests barris de la barriada de Montjuïc. Ells són els que han elaborat des de la seva pròpia vivència com era, ja des del punt de vista de la reconstrucció formal inclús de lo que és l'element de la zona barraquista, pues els que han pràcticament viscut i reflexionat sobre què va representar per ells viure durant una gran etapa de la seva vida en uns barris de barraques, com els de Can Valero, com els de Tres Pins, com els de les Banderes, tota aquesta gran zona que havia en la part de Montjuïc, des del peu, des del glacis del castell, fins pràcticament al límit de l'exposició, que era la gran barrera que tenien a llavors. Un altre són, aprofitant gent que treballa habitualment en la conservació del medi ambient dels diferents jardins, com és aquí el de les basses,
doncs, parlar d'alguna manera, d'una cosa que és important, detalls que a vegades se'ns escapen i que en aquest moment estan subjectes a una protecció, com és el tema dels amfibis, que són el gran parc aquest de les plantes aquàtiques i de les basses de Montjuïc. Realment és una sortida molt interessant i descobreixen la gent tota una sèrie de coses que són importants pel manteniment de les aigües dintre de l'àmbit dels jardins de la ciutat. Algunes són zones experimentals per conservar la vida en aquesta zona. I en altres són detalls de caràcter més puntual que moltes vegades al passar per la muntanya se'ns escapen o s'escapen a la gent. Tota la zona urbanitzada de la muntanya està plegada d'elements, entre escultures, monuments dedicats a algun personatge, restes que queden d'alguna construcció antiga. Doncs descobrir tots aquests elements, que aquí es denominen com insòlids, és justament sortir fora d'aquesta gran visita que es fa monumental del Palau, en fi, aquestes coses, del 29, que realment no són les que es veuen ja des de la plaça d'Espanya. En canvi, és descobrir com el parc havia estat un lloc de la ciutat amb una sèrie de dedicatòries importants a molta gent. I a partir d'aquí començaríem les que anomenaríem, les fora de les temàtiques, les commemoratives. En Josep Guzmán s'ha referit en aquesta primera experiència, que també l'havíem fet sota l'aixopluc de l'Institut Ramon Muntaner, que era de la Guerra del Francès entre justament l'Institut Ramon Muntaner i l'Ajuntament. Va ser, una experiència molt interessant. A més, s'intentava en aquell moment que, a més de que ja les visites en si són tremendament d'un diàleg entre les persones que participen en la visita i els que les guien, perquè realment hi hagi un contacte molt important, que no sigui simplement una assistència, doncs aquí també se'l va donar un material que consistia doncs, en la reproducció dels diaris del Diari de Barcelona justament d'aquesta època, amb els edictes en francès, que també servien com una classe en francès, que es llegien durant la pròpia visita, cançons, les lletres de les octavetes que realment es van llançar en aquell moment, que es conserven, algunes es conserven en la Biblioteca Nacional, i tot això va servir per a fer un gran itinerari, que també era un gran recorregut de la muntanya per arribar al castell, recordant els intents que hi va haver de la conquesta, però sempre malograda, durant la Guerra del Francès del castell de Montjuïc. Aquí tenim algunes de les visites, el moment de les lectures, i la que vam participar, com heu vist, en Serisec, va ser un dels grups, també vam participar els Trabucaires juntament, i va ser una, jo crec, molt enriquidora aquesta experiència. També commemorativa són les que es van fer en recordar el bombardeig de Barcelona del 38, en el que vam fer una dedicada a l'Exposició Internacional de Barcelona durant la Guerra Civil, que realment la vam fer amb una companya també del Centre d'Estudis i que ja hem perdut, en Valerie Paulus, que va ser una de les persones també cofundadores del Centre d'Estudis, i realment va ser el reconèixer què va passar o saber què va passar amb tota l'exposició, amb aquella zona logística que representaven els edificis de l'Exposició Internacional. La Setmana Tràgica, a la que també s'han referit com una de les experiències, va ser molt interessant, realment nosaltres vam fer la de Montjuïc, com paral·lelament es van fer a tot pràcticament tota la ciutat de Barcelona, en diferents barris, sempre mirant aquests aspectes locals. Aquí, des de l'intent de situar la gent en el punt d'on teòricament es va fer la fotografia en castellà de la ciutat cremant, és una de les situacions, des d'un punt similar a on està ubicada l'Escola del Bosc, i veure també algunes situacions que estan representades en la resta de fotografies, perquè clar, en aquest partit moment ja tenim com a mínim tota una sèrie de mostra gràfica del que va passar en molts aspectes dintre de la ciutat. Va ser aquest també que ha recorregut que vam fer a través de la muntanya de Montjuïc. L'altre que tenim és la participació en el tricentenari,
amb dos, un va ser el recorregut per veure què va ser Montjuïc, què va passar a Montjuïc durant tota la guerra de successió, i un altre que va ser el del castell, com la nova fortificació en part anterior i en part tota la nova fortificació borbònica. I finalment, l'últim que vam celebrar de tipus commemoratiu va ser en l'any 14 el de la frustrada exposició de les indústries elèctriques, que realment va ser, jo crec, el germen més important del 29. Va ser la que realment va deixar a Barcelona els jardins de la muntanya que actualment té, perquè realment, com veieu, per la data va coincidir a la Guerra Europea. I, per tant, va ser una cosa que va permetre el treballar. No? Els que tenien això el van tirar endavant i van fer aquella urbanització de la part més propera a la ciutat de la muntanya de Montjuïc i que va possibilitar a la llarga ja fer a partir de l'any 26 pràcticament tirar endavant la construcció de la resta de palaus. Bé, pràcticament aquestes són les línies sobre les que es mouen sempre aquest tipus d'itineraris. Uns van sobre un element temàtic, que pot ser de diferents aspectes. Pense que no simplement els centrem en el que és pròpiament estrictament la muntanya, sinó penseu que tots els vessants de les muntanyes estan edificats, són barris. Per tant, també formen part dels nostres recorreguts, veure el seu origen. Per tant, això evidentment és una cosa que té una continuïtat a la llarga i que realment és el que possibilita que tots els centres d'estudis facin aquesta oferta d'aquest itinerari, aquestes sortides entre les altres més o menys formes de divulgació que realment es pot donar, però que aquestes tenen un toc molt important de contacte amb l'element visual i real, l'escenografia, diríem, dels fets que realment s'expliquen. Simplement. Molt bé, moltes gràcies. Dir-vos que anem curts de temps, per tant, si ens heu de fer alguna pregunta, després, en acabar, ens perseguiu i ens la feu íntima. Ah, doncs diuen que al final farem un torn general de preguntes. Moltes gràcies. Aquests projectes col·laboratius sempre són complicats perquè implica molta gent participant, molta gent amb criteris diferents, però crec que la virtut de tots aquests projectes que hem anat fent és precisament que ens hem sabut posar d'acord i que després han tingut una visibilitat molt important i que al llarg d'aquests anys els grups de recerca de Barcelona s'han convertit en un referent de treball per a altres territoris i penso que això és una de les coses que hem de destacar. Actualment tenim la percepció de que tots els centres en els vostres barris, en els vostres àmbits de treball proper, doncs, actualment teniu molta activitat, heu de suplir molts camps, des de doncs, això, fer itineraris, generar publicacions, és a dir, crec que la vostra tasca en aquests anys, si això ja en els debats ho anirem ratificant, però s'ha anat incrementant cada vegada amb un paper més fort, no? Però penso que no hem de deixar de banda aquesta col·laboració que hem anat aconseguir tirar endavant, no? Doncs tots aquests anys. I per això també us volíem parlar d'un projecte que vam iniciar a finals del 2014 a 2015, que és aquest projecte que es diu Construint la història del Pla de Barcelona. El subtítol seria l'aportació de la història feta des dels pobles i barris al coneixement de la ciutat de Barcelona. I per fer-ho, doncs, compto en aquesta taula doncs, amb el Josep Maria Contel del Taller d'Història de Gràcia, amb el Jordi Morell del Taller d'Història del Clot Camp de l'Arpa i amb la Montserrat Garrig de l'Esbar Català d'Ensaires, que són tres de les persones o tres dels centres que hi estan participant, a part d'altres que també doncs, hi participen. Amb ells els he demanat en el Josep Maria doncs, que ens parli una mica de com sorgeix aquest projecte. Un projecte que si us el presentem és precisament perquè volem que s'incrementi el nombre de gent, identitats i d'investigadors participants, perquè pensem que aquest sí que ha de ser una obra col·laborativa molt important, està pensada així, perquè sigui fàcil de que totes aquelles persones i totes aquelles entitats que hi vulguin es puguin afegir. I per tant doncs, el Josep Maria ens parlarà dels orígens, el Jordi ens situarà en el que és una mica els objectius d'aquest treball
i la Montserrat ens parlarà ja de la feina que hem fet fins ara, que es focalitza principalment doncs, en aquesta eina de gestor de continguts i amb algunes fitxes que ja hem començat a introduir. Per tant, Josep Maria, si vols començar. Sí, sí. Bé, intentant sintetitzar una mica el projecte aquest que tenim del construir de la història del Pla de Barcelona i basant-nos de l'arrencada del projecte inicial que va ser la Setmana Tràgica i que va aportar itineraris de la Guerra Civil, que va aplicar pues, bueno, coses com el tricentenari, etc. etc. Clar, cada vegada que et trobes i vas cremant, no cremant, sinó que fas un projecte, ja estàs pensant en quin altre projecte es pot treballar. I després de moure diferents projectes i d'algun projecte que no ha sortit pues, perquè realment no s'ha trobat, per una banda, recursos, per una altra, no s'ha trobat les inèrcies per tirar-ho, finalment va sortir el d'intentar recuperar una cosa important. A veure, avui tots els centres d'estudi tenim diferent gent, més o menys erudita, estudiosa, aficionada, vull dir que està treballant i que està recuperant la història del nostre entorn més immediat, la història local. Evidentment, això no arrenca d'ara, vull dir, això no és una cosa que ja hagi començat ara, sinó que des de fa molts anys, des de, per exemple, podríem citar-nos a Gràcia des de l'any dels anys 20, a partir del Club Excursionista de Gràcia, hi havia una sèrie de gent que va constituir un centre d'estudis dintre del Club Excursionista de Gràcia, que el que intentaven era recuperar la història de Gràcia ja en aquell mateix moment. Això no és només el Club Excursionista de Gràcia, sinó que hi ha diferents entitats que ja tenien grups d'estudi i que anaven treballant per recuperar les històries del local. Clar, fruit d'anar veient tot això i d'anar veient el passat, aquest passat de l'historiador local i el present de l'historiador local, el que va sortir la idea va ser d'intentar recuperar aquests historiadors locals i intentar, bueno, com a mínim, que no només fossin els barris, bueno, els centres d'estudi de barri, que, com el taller del Clot, el taller de Gràcia, els altres, sinó que, per exemple, aquí tenim els amics del grup d'estudis del Coll Vallcarca, doncs que també poguessin aportar des del seu territori gent. No? Hi ha altres petits grups o altres petita gent que hi ha per Barcelona que podrien aportar el més immediat. Doncs s'està treballant en aquest projecte, aquest projecte ja ho explicaran els meus companys com es desenvolupa, és una feina col·lectiva, hem de tenir en compte que aquestes feines col·lectives doncs, bueno, tenen ets i uts, però al final, quan aquestes feines col·lectives doncs es veuen plasmades en una exposició que pot donar la volta a Barcelona d'entrada, però que pot ultrapassar les fronteres de Barcelona, com va passar la de la Setmana Tràgica, i com recuperes a personatges que han fet la seva història. Hi ha una condició sine qua non. De moment, els que estem aquí no hi podem estar cap, perquè ens referim a historiadors morts. Per tant, en historiadors morts acabes, vull dir, de les comparatives aquelles d'aquest sí, aquest no. Per tant, això és important. Hem barrejat diferents opinions de si quants historiadors podien posar d'entrada en aquesta exposició, en aquesta, perquè inicialment seria una exposició, en un contingut diguéssim d'internet on hi hauria tota una base de dades. Evidentment s'ha parlat de dos historiadors. És complicat perquè molts barris en tenen molts, però el que sí que està clar és que d'entrada tallarem per dos cada grup, a ser possible, i després el que és a la base de dades d'internet, a la xarxa, mirarem que hi hagi més gent. Això ens permetrà també recuperar pues, la vida d'aquestes persones que s'hi han dedicat a recuperar des de fa molts anys, des de fa dècades, les històries immediates nostres, que són les que configuren finalment la gran història de Barcelona, no l'oficial, sinó la real, perquè moltes vegades l'oficial acaba només escrivint-se quatre coses, i en canvi la real sí que ens pot aportar, i també ens permetrà, jo m'imagino, recuperar fons d'imatges, textos,
coses que estan oblidades en baúls, revistes, etc., i que això ens permetrà arribar a tot això. Jo no vull estendre més, prefereixo que parlin els meus companys. Sí, gràcies, Josep Maria. Ja has situat una mica el context en què neix el tema. De fet, quan una mica també està relacionat amb l'any Clapés, en el moment que el Centre d'Estudis Ignasi Iglésies doncs, ens parla d'aquesta commemoració, doncs comencem a parlar d'aquests personatges, no, que doncs han tingut una significació molt important en els diferents barris i que han ajudat no només a construir la història d'aquell barri, sinó del conjunt de la ciutat. Jordi, et demanaria això, que situessis una mica els objectius del projecte. Bona tarda. Bé, l'objectiu bàsic és recuperar la informació referida a aquests historiadors locals. Aquests historiadors locals, des de finals del segle XIX fins quasi bé contemporanis, són aquests historiadors o recercadors locals, molts d'ells autodidactes, que treballaven així doncs, recopilant informació, bé anant als arxius, bé fent de cronistes doncs, del seu barri o de la ciutat, i que són elements de referència. Ara, per exemple, hem parlat doncs, de mossèn Clapés, no? És allò de dir, si vols saber alguna cosa de Sant Andreu, doncs en el seu moment has mirat el Clapés, has consultat el Clapés, o en el Camp de l'Arpa, allò, has consultat el Freixas, doncs el Freixas no era historiador, era químic, i una persona que ell és molt humil i no arriba a fer una història, sinó que és una recopilació d'elements per la història de Sant Martí de Provençals. Doncs bé, sense la feina d'un no historiador, sinó d'un aficionat, però que va adquirint metodologia, és el que posa base, fonament, a la feina dels centres que posteriorment es van anar creant a la nostra ciutat. Sense aquesta base, possiblement molts no tindríem elements de treball. En el cas de Clapés, doncs, és conegut doncs, que ve primer amb la Setmana Tràgica i més tard doncs, amb la Revolució de l'any 36, la seva biblioteca i tot el que ell tenia recopilat doncs, se'n va anar a Norris. En el cas d'en Freixa, el mateix, una persona vinculada a Esquerra Republicana, l'any 41 ingressa a la presó el mes de juny i està fins a l'any 44 i la policia quan el va detenir doncs, li fa una requisa de tots els papers que tenia a casa. També aquest cop suposa doncs, amagar-se de la vida pública. Doncs clar, amb aquests personatges el que ens permetria posar-los en evidència són elements que no podem oblidar, segurament tindrem alguna sorpresa. Jo recopilant la informació per als dos que em corresponien territorialment doncs, ha estat una cosa molt, molt fructífera, contactar amb les famílies, allò remenar a cel i terra per intentar recopilar informació, perquè és això, dius, on vaig? Arxiu del districte. Bé, en el meu cas he tingut la possibilitat doncs, de contactar amb familiars. Aquesta informació recollirà o s'ha recollit amb diferents models de fitxes. Hi ha tres models de fitxa. Una és la fitxa personal, biogràfica. Una altra és d'entitat. En el cas vam estar discutint doncs, si a part de les persones si podia haver-hi la possibilitat doncs, que hi haguessin entitats o grups que s'haguessin mogut en la recerca o en la difusió històrica. I per últim hi hauria la fitxa biogràfica. La biografia que tant recolliria la producció d'aquests historiadors locals com la producció o les obres referides a la seva obra i la seva vida. Com deia, aquest projecte hem començat alguns dels centres de recerca del Pla de Barcelona. Hem intentat tirar la canya a altres grups que en un primer moment no hi hem participat, però creiem
que a la que es vegi doncs, quin és la... a la que això comenci a agafar embranzida, jo crec que tothom s'animarà i voldrà posar en relleu i posar doncs, en valor els historiadors locals, els seus historiadors locals, per fer-ne justícia. Bé, passo la paraula a la Montserrat Garrig. Deixeu-me dir també que a part d'aquesta referència a l'Enclapés, que és una mica el que ens porta diguéssim, a plantejar-nos aquest projecte, hi ha un altre projecte que s'està realitzant des de la Coordinadora de Centres d'Estudis de l'Institut, que és un diccionari biogràfic sobre els diputats de la Mancomunitat, que també ens dona una mica una idea d'aquest projecte, no? De dir, doncs, igual que mossèn Clapés, hi ha molts altres personatges que han contribuït, com deia el Jordi, doncs, des dels barris a fer la història de la ciutat i per tant val la pena que com a patrimoni no, del conjunt de la ciutat els posem en valor i expliquem qui eren i... Paraula. Aquest. Val, disculpeu, però a vegades doncs, el que ens ha d'ajudar ens traeix. Bé, com ja ha dit la Maria del Carme de l'Institut Ramon Muntaner i els meus companys, aquest és un projecte pensat perquè sigui un projecte en col·laboració amb tots els centres d'estudi de Barcelona, però en el que a més s'hi podran afegir, i jo estic molt d'acord amb en Jordi, que un cop es vegi doncs, el resultat sempre és més engrescador que allò del paper o de la teoria. Bé, en Jordi també ha comentat que hi ha tres tipus de fitxa. Una és la fitxa de l'historiador local, de la persona. Jo ara us explicaré com està organitzada. Hi ha també la fitxa d'entitat, que ja hi he fet referència. I finalment la tercera o la bibliogràfica. Com deia també la Maria del Carme, hem pres de model el portal que hi ha sobre els diputats de la Mancomunitat i de fet doncs, la fitxa segueix molt aquell model, bé que hi ha hagut adaptacions per fer el projecte dels historiadors locals. La fitxa és una fitxa molt... jo no m'agradaria dir senzilla, però sí que molt... que es pot usar amb molta tranquil·litat perquè de fet doncs, hi ha una sèrie de camps biogràfics dels quals nosaltres en podríem ser qualsevol de nosaltres protagonistes i doncs, això facilita a tothom, facilitarà, ens ha facilitat a nosaltres i facilitarà a les properes persones que s'afegeixin al projecte. També dir-vos que els col·lectius o centres d'estudi o associacions que s'hi vulguin sumar, s'ha procurat que la incorporació d'informació en aquest portal sigui tan fàcil com sigui possible. És a dir, que cadascú tingui un codi contrasenya o cada centre i que cadascú pugui abocar-hi, publicar-hi, per dir-ho en termes correctes, publicar-hi la informació que vulgui. Us comentava que la fitxa biogràfica té dues parts fonamentals. Una és la part de dades sobre el biografiat, homes, dones, i la segona és una veu sobre el personatge que relata el que ja es diu en la primera part de la fitxa, però d'una manera més literària. La primera part de la fitxa el que intenta és que de manera molt resumida, qualsevol persona que accedeixi o que intenti localitzar un biografiat, doncs el trobi un resum de les seves dades més rellevant. Penseu que nosaltres estem a les beceroles, vull dir que també ens costa tot, com a tothom. Bé, aquí tenim el que seria l'accés per un ordre alfabètic dels historiadors locals de Barcelona. Els tindrem per ordre alfabètic amb una imatge, un retrat preferentment de capçalera
i que a continuació doncs, hi podem trobar aquesta primera part de la fitxa que ja us deia. En busquem un, per exemple, sí, exacte, doncs aquest, que seria un dels biografiats, anem al seu nom i cognom, en aquest cas no hi ha un retrat, sinó ell i la seva esposa, val? I a partir d'aquí trobem aquesta fitxa que us comentava. Aquesta fitxa està distribuïda en uns blocs que el primer ens diu, el primer són les dades personals més generals, per això deia jo que qualsevol de nosaltres ens hi podríem veure, i mai tan ben dits, retratats. És a dir, què ens diu? Doncs ens diu els cognoms, el nom, també totes aquelles variants del nom que el podem trobar, és a dir, amb segon cognom, també pseudònims, noms familiars, fins i tot doncs, el nom de la casa, si és que és coneguda en el carrer o en el barri on viu, i unes dades molt claus de qualsevol biografia de qualsevol persona. Lloc i data de naixement i mort, totes les relacions familiars, és a dir, matrimonis i fills, i també alguna dada rellevant de pares, avis o germans d'aquesta persona. És a dir, doncs, si el pare havia estat pintor, o havia estat polític, o havia estat president de qualsevol entitat de Barcelona. També hi ha un camp que és la residència, lloc habitual de residència, que en aquest cas hi ha Barcelona, però que hi podríem trobar Barcelona o altres indrets. La segona part són les dades professionals i d'especialitat. Nosaltres hem de partir de la base que la majoria del que anomenem historiadors locals de Barcelona i d'arreu de Catalunya, per extensió, tots tenen dues professions o dues especialitats. El que la jornada laboral de 8 a 3, és a dir, que un pot ser ferrer, l'altre pot ser mecànic, l'altre pot ser doncs, administratiu, però que després tenen una especialitat que és el que és rellevant a la història de la nostra ciutat. En aquest cas, doncs, el biografiat era comercial en una empresa del Passeig de Colom, etc. etc. Bé, també hi ha un apartat, aquí només estem veient alguns apartats d'aquest biografiat, perquè els que queden buits no s'ensenyen, que fan referència al seu patrimoni, si és que hi ha informació. Fa referència també a premis i homenatges significatius, i fa referència a la zona de la ciutat, bé, a la seva especialitat com a historiador, en aquest cas Valls i Danses, i també a la part o el barri o la zona geogràfica de Barcelona pel qual és rellevant. Entraríem en un altre apartat gran de la fitxa, que és la pertinença a organitzacions, i ens n'adonarem a la mica que tinguem gruix de biografiats la gran quantitat d'associacions que apareixeran, és a dir, que afloraran o tindrem visibilitat a partir de les fitxes dels biografiats, perquè normalment sí que algun historiador doncs, va pertànyer només a una organització, però el més freqüent és que una mateixa persona hagi format part i fins i tot doncs, en el mateix moment de diverses organitzacions. Això vol dir que a més de la història de la biografia dels historiadors locals, aquí ens apareixerà informació molt valuosa pel que és la història associativa de la ciutat de Barcelona. A partir d'aquí, si és el cas, doncs hi ha bibliografia i fonts documentals que estan en dues parts, la que és l'autor, el biografiat o la biografiada, i aquella bibliografia o fonts de documentació que parlen sobre ell. Finalment, com és comú a tot arreu, doncs hi ha un camp
de comentaris, que serien aquelles doncs, observacions o aquella informació que la persona que fa la fitxa considera rellevant i que no cap a cap altre apartat. A partir d'aquí hi ha la veu sobre el personatge, que és bona part de la informació, més alguna altra que consideri oportuna que aparegui la persona que fa la fitxa, però de manera relatada, és a dir, de manera literària. Val? Que seria, doncs, es ressegueix bastant la fitxa, és obvi, però es pot posar en relleu algun aspecte, com en aquest cas doncs, el biografiat pertany a Balls i Danses, doncs va ser una persona molt important a tot el que va ser l'ensenyament i la difusió de la sardana, sobretot el barcelonès i el maresme. Doncs bé, si això no ha tingut lloc a dalt de manera sintètica, doncs s'ha d'explicar a la part de la biografia. Finalment, no és aquest el cas, per tant anirem amb un altre biografiat, doncs hi ha, Jordi, digue'm, el Freixa, gràcies. I de nom? Joan, Josep. Ara estan indexats pel nom, cosa que no és, però s'han d'indexar pel cognom, és obvi. Doncs buscarem el Josep Freixa. Això dels ordinadors, cadascú se sap el seu. I ja veureu que al final hi ha doncs, una bateria de fotografies i a més també està previst la signatura del personatge. Una fotografia al casament, els peus de fotos es documentaran amb tota la informació que es pugui. Penseu que hi ha fotografies que a vegades és impossible saber-ne el fotògraf, val? I altres imatges doncs, rellevants en el personatge biografiat. Val? Ja veieu que doncs, cada personatge també tindrà la seva singularitat. També caldria comentar, i amb això acabaré, que com que és un projecte col·laboratiu, els projectes en col·laboració tenen un gran avantatge, i és que la feina la fem entre tots, però també cal tenir present una qüestió molt bàsica que no desmereix en absolut, sinó que pensem que és enriquidora, que al darrere d'aquest portal hi haurà moltes persones que hi han treballat i que de fet doncs, cada biografiat respondrà també una mica a la persona que ha fet la fitxa, a l'especialitat que té i com que hi haurà un coneixement d'aquesta persona biografiada, doncs nosaltres considerem que qualsevol projecte col·laboratiu sempre és enriquidor a partir de la diversitat de persones que hi ha al darrere. Molt bé, doncs moltes gràcies. Penseu que el disseny està encara per acabar, que hem volgut fer una cosa ràpida per poder-vos ensenyar avui l'eina, però que encara és un disseny per treballar. I que doncs, això que tots els que vulgueu participar doncs, sàpigueu que és un projecte totalment obert i que l'únic que necessiteu és triar dues persones de moment significatives del vostre espai, del vostre centre, de la vostra entorn més, que han tingut aquest paper i que voldríeu que quedessin incorporats en aquest portal. També dir que de fet el projecte neix per ser una exposició itinerant que per manca de recursos es converteix en aquest portal que és el que en aquests moments podíem assumir, però que si tot anés bé doncs, al final l'objectiu seria poder arribar doncs, a fer aquesta exposició itinerant que pogués fer tant recorregut o més que la de l'exposició de la Setmana Tràgica, no? I que pogués circular per tota la ciutat. Per part nostra res més, si després voleu fer alguna pregunta o algun comentari o voleu proposar-vos per ja començar a treballar, doncs al final de l'última taula, doncs, com que hi haurà un torn, doncs, podem parlar-ne.
mirar d'oferir, o si més no dibuixar, algunes línies diferents d'actuacions de cara al futur, partint de lo que ja s'ha explicat en les taules del passat i del present, partint també d'aquestes grans línies d'actuació com podien ser la Setmana Tràgica, el 1714 o ara la dels historiadors locals. Hem comentat coses, ens hem intercanviat idees aquests dies, ara mirarem de desenvolupar-les una mica, a veure què us sembla, potser tindran èxit, potser no, ara ho veurem. Volíem partir també, fer una petita, molt per sobre, radiografia de quins són les entitats, els centres d'estudis que hi ha en aquest moment a Barcelona. L'Arnaldo ha fet un mapa. No el tens aquí? Sí. Hem fet aquest mapa. A veure, la taula anirà així. Aniré fent intervencions, preguntes. Demà, tot i que adrecem la paraula a un dels dos integrants de la taula, si l'altre vol intervenir en qualsevol moment, que ho faci. I així crearem més que intervencions un diàleg, no? Com que l'ha fet l'Arnaldo, li donem la paraula perquè expliqui una mica com ha plantejat aquest mapa, i després parlarem del que es veu com a entitat, com a centres d'estudis, però que no és l'univers de la gent o de les entitats que toquen el tema de la recerca històrica. Parlarem de complicitats amb altres entitats, parlarem d'aquests buits que sembla que hi ha aquí en el mapa. Segur que algú de vosaltres ja està pensant, jo ja conec algú a les Corts que fa coses, bueno, després ho comentarem. Arnaldo? Bueno, primerament dic que això era un esborrant per mi, no era per presentar-lo. O sigui, era que m'havia preparat una miqueta a veure la situació que es trobava a Barcelona, no? A nivell de centres d'estudi. Vaig agafar sobretot els centres que col·laboren en el MUBA i una mica vaig plantejar una mica com estava distribuïda Barcelona a nivell de centres. Supongo que faltaran algú. Demano disculpas, perquè és una miqueta... Era més que una altra cosa per situar-me jo, no? I, bueno, una de les propostes que jo veia era lo de fer unes trobades anuals dels centres d'estudis. Unes trobades que, si veient en la història de lo que és aquí a Barcelona, si pots passar la diapositiva, posa la 4, número 4. 2, 3, 4. Otra massa. La 4 està numerada. Doncs veient que... La primera trobada de grups d'història local a Barcelona la van fer a Gràcia, va ser la primera. Nosaltres era un arxiu que acaben de néixer i això no es pillava de nou, no? Era una mica, amb molta il·lusió van anar a Gràcia. Era la primera vegada que anaven a una trobada de grups d'història. D'aquí després es van fer una mica de reunions, però al final no es va concretar, va quedar en res, no? Unes trobades que van tindre per veure si muntaven una miqueta a nivell de Barcelona, si no s'organitzaven. Després va ser el Centre d'Estudis de Patrimoni Cultural de Sant Andreu, el 2006, i després ja vam fer nosaltres, el 2008, allí a Nou Barris. L'únic que nosaltres, quan vam fer aquesta trobada, va ser a nivell intern. La van organitzar no solament només l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris, sinó també el grup d'història de Nou Barris. O sigui que són les dues entitats representatives a nivell d'història que hi ha ni al districte. I després veiem que després s'ha fet el Congrés d'Història local de l'estat de la qüestió el 2015 i avui en dia que estem aquí. Però jo el que sí que trobo és que a vegades si fem coses molt grans o molt obertes
no concretem temes entre nosaltres. O sigui, jo el que penso que seria i lançar la proposta de que una vegada a l'any es trobessin, però no per fer grans discursos ni obert al públic, sinó només per a nosaltres, per organitzar-nos, i cada any dir, ostres, aquest any lo fa aquesta entitat, l'any que ve l'altre, i aquest any que proposem? Pues proposem, per exemple, nosaltres quan vam fer vam posar funcionament i patrimoni. Nos interessava saber com funcionaven i qual era el patrimoni que n'havia. Aquesta és una de les propostes que havíem parlat de fer, que és molt senzill de muntar-lo. O sigui, si, més que una altra cosa per posar cara a la gent que estén en el mundillo aquest dels centres d'estudis. Després hi havia una altra proposta que feia, que era, igual com ho fem les jornades de patrimoni a nivell europeu, una vegada a l'any, tothom, tots els centres d'estudis, tots els grups d'històries, tothom fa rutes per el barri, per el districte, doncs es plantejava si també podíem fer una jornada de presentar el que és la Barcelona no turística, la Barcelona dels barris. Una vegada a l'any, fer tots els districtes una passejada pel seu districte, però el que sí que hauria que agafar és notorietat. Notorietat vol dir que al ser tota Barcelona tindria més notorietat i vindria més gent. O sigui, i gent que no sol venir quan fent nada més que per el districte. Això són dues de les qüestions que jo me plantejava que eren com molt interessants, perquè això també suposa que ens veiem una vegada per fer aquesta trobada i una altra vegada a l'any per a preparar tot això. I a més, fer les passejades pel barri és molt senzill, perquè ja les tenim fetes, la majoria dels centres d'estudis ja les tenim fetes. A més, pues nosaltres tenim la sort de que com nosaltres, quan posem el reloj enrere, o sigui, no són de Nou Barris, ara són del poble de Sant Andreu. Perquè, clar, Nou Barris era abans de Sant Andreu. Hem fet diverses passejades amb el centre d'estudis Ignasi Iglesias i la experiència veient que és bestial, no? Perquè van ser passejades de 100 i escaig de persones, o sigui, van haver de muntar 2 grups o 3 grups. Per això dic que si nosaltres proposem això de fer activitat, però a la senzillesa, fent el que ja estem fent, però buscar-li una notorietat i mostrar la Barcelona que no es mostra normalment. I jo paro de comptar i t'ho passo. Gràcies. Gràcies a tothom i gràcies, Francesc. I bé, nosaltres des de Tot Història també explicar que ben bé tampoc és que siguem una entitat territorial. O sigui, estem a Ciutat Vella, però del sorgiment de l'entitat no és una gent que estàvem interessats en recuperar la història d'un lloc determinat, sinó vam sorgir gent que ens havien conegut a la Universitat de Barcelona. Era a mesura que anàvem acabant la carrera d'història, no? Doncs va sorgir la idea d'ajuntar-nos i una mica podríem dir que l'interès és la història en general. No? I clar, com estem a Barcelona, doncs és la història de Barcelona, no? Però moltes de les nostres activitats no es basen en el territori. L'activitat, podríem dir, fundacional i que portem fent des del 2008 és un seminari, una tertúlia de llibres d'història on llegim de tot. Llegim des de Barcelona, però ara estem llegint del feudalisme al segle XI, el proper llibre serà la independència americana, que en aquest sentit som potser una mica diferent. També ens vam incorporar més tard, tenim gent que participa a la nostra entitat i participa unes altres, com el Pau Vinyes mateix, que precisament ell sempre ha estat una mica el que ens ha guiat en el dels centres d'estudi, que altres no els coneixíem, i ell a la seda del Centre d'Estudis Ignasi Iglesias, de ser de Tot Història i de tenir molt vincle amb l'IRMU, doncs sempre és una mica el nostre cicerone, podríem dir, amb el món dels centres d'estudis. No? Clar, a nivell de Barcelona, Barcelona, que abans ho parlàvem al previ, és una ciutat que d'1.700.000 habitants hi ha molta gent i molta gent que està fent història, que a vegades molt més enllà del que és un centre d'estudi. I clar, la història podríem dir que en els últims 20-30 anys s'ha anat democratitzant el coneixement històric. Cada vegada hi ha més gent que està fent història. Abans era l'acadèmia la que feia i algun erudit local. Ara tenim molta gent que està fent història gràcies sobretot als arxius. Els arxius públics són més públics perquè abans
quan estudiaves la carrera a vegades feia por i tot en algun arxiu, perquè com et tractaven, no? Semblava que anessis allà a robar l'arxiu, no? Pues ha canviat aquest tarannà. També cada vegada tenim els arxius a casa gràcies a la digitalització i després tenim unes eines que abans no teníem per divulgar, que tenim a l'internet, a les xarxes socials, revistes i gent que, com els centres d'estudis, han pogut pràcticament imitar a el que estava fent fins llavors l'acadèmia, no? I dintre d'aquesta democratització, podríem dir, del coneixement històric, doncs et trobes amb molta gent que està fent història per la seva part, individualment o col·lectivament, perquè clar, hi ha moltes associacions de veïns que també estan fent història, que s'interessen per la memòria històrica. O, per exemple, jo fa molts anys vaig treballar en una entitat que era de dones gitanes i van fer un projecte sobre la memòria del poble gitano durant la Guerra Civil, i un projecte molt maco, i són tot de projectes, no, que es queden allà, que ells puntualment han tractat la història, però el seu tarannà és un altre, no? I que sí que potser també es podria fer una mena d'activitat, algo per intentar també canalitzar aquestes històries, no? Que moltes vegades les coneixes de casualitat. Nosaltres, per exemple, participem en una activitat que es fa a Ciutat Vella, que es diu Fem Plaça, no? I que els veïns s'agrupen a recuperar. És una plataforma que s'ha creat veïnal, que s'agrupen a recuperar les places pels veïns, no pels turistes, sinó pels veïns. I consisteix, és tan senzilla l'activitat com treure la cadireta a la plaça i tornar que sigui dels veïns, no? I també vam fer el Paral·lel, bueno, en diferents zones. És la primera vegada que sortien de Ciutat Vella va ser al Paral·lel, no? Doncs amb aquesta activitat, que nosaltres la petita aportació que fem, si s'escau, expliquem la història de la plaça i l'escrivim, i coneixes, dona molt a conèixer gent que també està interessada en la història o que estan fent projectes d'història. Per exemple, vam conèixer l'associació Altra Itàlia. L'Altra Itàlia és una associació d'italians ubicada a Barcelona, que són els que han posat la demanda al govern italià pels bombardejos, no? Pues es van conèixer i estan fent coses, són italians, fan tot un treball de recuperació de la memòria històrica a Itàlia, Catalunya, no? I també estan fent projectes, interessats en projectes de la memòria històrica i la història aquí, no? I a partir de conèixer-los, pues, bueno, pues vam compartir dos vegades un seminari amb ells, la tertúlia, vam fer un cinefòrum, no? I que ha donat peu a conèixer una entitat que nosaltres no coneixíem. I una altra, amb això acabo, una altra vegada que vam conèixer fa recentment, al mes de novembre, vam organitzar una xerrada al Pati Llimona nosaltres sobre Trinitat Nova, va venir Matilde Climent, que era una treballadora social de Trinitat Nova, i al públic n'hi havia gent, va venir gent de la Trinitat, no? I això, que quan acabes, pues, estàs xerrant amb ells i dius, sí, estem recuperant història, volem fer un projecte de memòria històrica de la Trinitat, i llavors jo us ho vaig mencionar a vosaltres. Llavors aquell senyor en aquell moment es va sentir com, ostres, com invaït, o sigui, n'hi ha gent que ho fa ara, aquests m'ho trauran, perquè clar, es nota que ell disfruta fent-lo, no? I dirà, però jo li vaig dir, no, però jo et dic que tu continua fent-lo, però que allà pues, igual n'hi ha coses que et poden ajudar, que pots donar un recolzament, no? Aquí, clar, aquí a Catalunya a tothom ens agrada fer-lo molt a la nostra, també, i per això també penso jo que també n'hi ha moltes entitats, no? Cada manera de fer és una manera de acaba sent una associació, no? I llavors intentar, pues, amb aquests punts, amb aquests llocs que et troba gent que està fent història més enllà dels centres d'estudis, pues, intentar també atreure'ls, però no per absorbir-los, no? Sinó per canalitzar tota aquesta energia històrica que tenim aquí a la ciutat de Barcelona. Molt bé, com veieu, una de les propostes molt concretes és aquesta de la trobada. Abans comentàvem que el tema de les trobades és un tema recurrent a molts altres territoris, que fa molt de temps que se'n fan, que n'hi ha algunes trobades que tenen molta trajectòria i molt de temps que fa que ho fan. I que la trobada la fas a la teva mida, la fas a la teva mida i decideixes per què la vols i quins objectius vols aconseguir amb aquesta trobada i qui vols que hi participi. Llavors, aquí caldria també potser definir o concretar només centres d'estudis constituïts com a tal,
l'obrim a investigadors. Hi ha trobades en les que estan obertes, no només a les entitats, sinó als investigadors. També comentàveu que hi ha una relació estreta segons amb quins mitjans de comunicació, ràdios, televisions locals. L'obrim a aquests mitjans? L'obrim a certes iniciatives que puguin sortir de centres educatius que estan treballant amb els nanos, treballs de recerca? Com ho veieu? Bueno, dintre de la nostra experiència, pues, us explicaré, nosaltres cada dos anys o així fent un seminari que es diu d'ús i maneig de l'arxiu. Clar, nosaltres som un arxiu històric, la nostra prioritat és salvaguardar tota aquella documentació que no guardaria mai organismes oficials. Nosaltres som un arxiu de la gent i de les entitats, guardem tot allò que no trobaríem mai en una administració. Per posar-nos d'acord en com organitzar-nos, fent aquests seminaris, i és curiós perquè a nosaltres no ens han vingut, o sigui, d'altres centres d'estudis, no ens han vingut gent de fora de l'arxiu i gent interessada. O sigui, nosaltres mai dient no a ningú, perquè si nosaltres diguéssim de tancar-lo a gent del món d'aquest, de la història, potser es quedarien dos. O sigui, tenint en compte que, almenys a la nostra entitat, n'hi ha gent que sí que és del ram de la història, però n'hi ha gent que treballa allí però que no té res a veure, no és professional d'aquest tema. No? Jo crec que quan es diu de fer una trobada d'aquesta no es pot tancar a un grup de gent, o sigui, té que ser oberta. A més, la dinàmica ja te diu què tipus de gent no te vindrà mai. Nosaltres tenim l'experiència, per exemple, avui en dia està molt de moda el que és colgar pàgines blog. Se fa molta història des de les pàgines blog, però aquesta gent potser no es vindrà mai a una trobada d'aquesta, perquè no li interessa. La seva feina és aquesta, és estar en casa, buscar per internet, afegir i ficar. No? Jo crec que quan fas una trobada d'aquestes, tu fas una crida i benvingut qui vingui. Nosaltres tenim aquesta, almenys aquesta experiència de que sempre que hem fet seminaris, sempre hem sigut oberts, mai hem tingut ningú, cap problema, i han disfrutat d'altres districtes, d'altres barris que han vingut a veure com ho feien. No? Jo crec que aquesta és la meva opinió. Sí, bé, nosaltres també tot el que fem, una cosa és que aquell origen a la Universitat de Barcelona, i ara són minoria els historiadors. N'hi ha fins i tot gent que no ha estudiat res, o gent, tenim un neuròleg ara també, que ens dona des de la psiquiatria el punt de vista històric, no? Però que sí, que sobretot obert, les activitats obertes a tothom i aquestes trobades. No? Jo sempre he pensat que la història tindria que ser, o la història en conjunt i més enllà de l'acadèmia, tindria que ser com una mena de moviment social, no? Perquè n'hi ha una demanda social per conèixer els orígens, no? I és un dret també saber els orígens de tot, des del molí que passava per Sant Andreu al Rec Comtal o la història del moviment obrer o jo què sé, la Gala Placídia i el Ataulfo i que tenim un dret a conèixer aquesta història. I jo crec que aquestes trobades, si les féssim i que tampoc representessin trencar una mica en certa manera el tarannà acadèmic amb el tema de que si fem un congrés cada un va explicar el seu i ja està. I moltes vegades aquell explica el seu o col·laborem tots al 1714, però cada un fa la seva parcel·la a vegades, no? En canvi, algo que ens donés, que resultés fàcil i que ens donés a parlar a tots d'història, no? Conjuntament. Perquè, per exemple, aquí que tenim l'Enric Marx, va fer una xerrada del Rec Comtal, després de la xerrada ens vam anar a fer una cervesa i va ser molt interessant, doncs, un senyor que ha investigat sobre els ferrocarrils i ell ens explicava les seves, com ho trobava, no? Doncs aquest intercanvi a vegades més col·loquial però ben organitzat, no? Doncs penso que podria,
podria esdevenir també més activitats i més projectes, no? I també dir que a la llarga també ens podia crear com una veu, com una mena de plataforma de tenir una veu conjunta en determinats temes històrics de la ciutat de Barcelona, com haguéssim pogut tenir una opinió conjunta respecte a la vila romana de la Sagrera, per dir alguna cosa, no? Doncs dir pues, la nostra opinió, no? O, per exemple, ara que està en ple debat el tema del Born Centre Cultural, que jo crec que és més un debat polític que realment històric, no? Pues va, pues sortim nosaltres i també donem la nostra opinió si ens posem d'acord, o igual empatem, no? A l'hora de decidir, no? I penso que a partir d'aquestes trobades obertes, sobretot per gent que faci que història o que li agradi, pues es podria trobar un camí per fer més projectes que ja hem vist que ja s'han fet, que sense aquesta trobada ja s'han fet, bueno, sí que s'han fet trobades, però que s'han fet, i a fer més activitats. Molt bé, està clar, la proposta queda definida, queda sobre la taula, una trobada, miraríem la periodicitat, a ser possible el més oberta possible, bueno, i convidar també gent a títol individual, el que dèiem el forat de les Corts. Hi ha el Josep Moran, que és el cap de l'oficina de toponímia de l'IEC, que és d'allà i està en un grupet fent coses a les Corts. No s'han constituït encara com a centre d'estudis, perquè no volen ser els que facin els estatuts, diguem-ne, no? Però a la que s'ajuntin dos o tres més hi haurà un centre d'estudis allà i segur que en sorgeixen més. Una proposta ja feta. L'altra era aquesta mena d'institucionalitzar un dia, no? Seria una jornada, un cap de setmana, que li podíem, hem barallat diferents noms, hem dit coneix el teu barri, podia ser la Barcelona dels barris, i seria això, coincidir en un cap de setmana, un dia, ja establert, i que totes les entitats fessin una activitat per difondre, no una activitat cap a dins, sinó cap en fora, cap a la població, per difondre la història i el patrimoni d'aquell barri. Podien ser, suposo, itineraris, però també podrien ser xerrades, podrien ser exposicions, és a dir, seria coincidir aquell dia en un munt d'activitats, amb una, m'imagino, no sé, ara m'ho invento, un programa conjunt, amb la màxima difusió, no sé, possibles col·laboracions, mitjans de comunicació, administració, ajuntament, com ho veieu? Bé, mira, a veure, nosaltres fem reflexió, per exemple, nosaltres, per un costat fent el que diem rutes de Collserola, que portem ja quasi 30 anys fent les rutes per Collserola, per què fem rutes de Collserola en arxiu? O sigui, que cosa més estranya, no? O sigui, xoca una miqueta, no? Però clar, nosaltres nostres estatutos, o sigui, en el manifest, pensem que Collserola és una part molt important del patrimoni natural de Nou Barris. Com recuperar aquest patrimoni? Pues fent rutes per Collserola, fent tres rutes per Collserola a l'any. O sigui, una és la de Nadal, l'altra la nocturna i una altra per al mes de maig. És una història de dir, anem a recuperar Collserola, però ens hem donat compte de que ja últimament, ja fa 5 anys, el 60% de la gent que ve a les rutes per Collserola no som del nostre districte, som gent que ve de fora del districte nostre, ven d'altres districtes de Barcelona, venen d'Hospitalet, de Cornellà, ostres, aquí està passant alguna cosa, no? Això és la difusió per internet, res més, no? Clar, també portem molts anys fer-lo, no? Després, en quant a el que és les passejades, també tenim un nombre molt important de gent que ja ve de fora del districte. També fa ja més de 15 anys que fem passejades. No? Clar, tot això és molt important com es faci, no? Perquè el que és realment important és arribar a la gent. Que la gent, o sigui, se senti una mica dintre de lo que les estàs explicant. Nosaltres tenim en compte de que aquest any ja són con col·laboracions con entitats, ja hem hecho 14 col·laboracions con entitats. Entonces, ¿qué quiero decir? Que a lo mismo que lo hacemos con entidades que son del distrito, pues mucho mejor hacerlo en el entorno de todo Barcelona. Yo creo que si cogemos un tema y decimos, pues este año vamos a hacer pasejadas,
no me agrada tanto la palabra institucional, sino más con notoriedad. O sea, yo todo lo que es institucional, poco. Sí, bueno. Entonces, es buscar un tema, es muy sencillo. Incluso no tiene por qué haber un tema. Sencillamente lo que volen es trabajar el territorio y explicar a yo que no vea els llibres d'història. No? Cada districte té la seva història, però sí que sigui el mateix dia i que tinga una notorietat molt important a nivell de Barcelona. Jo crec que és important pels centres d'estudis, és interessant pels veïns i és important per a Barcelona. Perdoneu, però em fan indicacions que en 5 minuts tanquen aquí. Llavors, a veure, hem deixat a sobre la taula dos temes concrets. N'hi havia més, però aquests que n'hi han de més, per exemple l'Arnaldo, que és així més llançat, deia, fem una mena d'inventari, no? De relació de patrimoni no catalogat que tenim als barris. No? Bueno, podrien ser temàtiques que es podrien tractar en aquestes trobades anuals que es podrien fer. Val? Si voleu, fem dues preguntes, si voleu, tant d'aquesta taula com de les anteriors, perquè hem de tancar aquí. Un altre podria ser el 14 d'abril. Que... Jo també utilitzaria el terme poble quan ens referim als barris, sisplau. Vale. Ja ho he dit abans, eh? No barris, quan ens remuntem al passat, som poble... Ai, som Sant Andreu. Pobles ocupats pels barcelonins, no? Molt bé, alguna... No tenim cap problema, eh? Nosaltres sempre no l'hem sabut. Sí. Sí, sí. Alguna intervenció més? Digues, Jordi. És que seria una cosa... Sí, el que passa és que aquí hi ha individus de tota la programació que es fa a nivell de Catalunya, no? I potser seria una manera de donar-nos visibilitat. Aquí, deixo aquí, donar-nos visibilitat i que es fotografi a qui hi vol que ens vegi. Entens? El fet de ser visible és una manera que puguin reconèixer. I una manera que et vegin és vegin a tot arreu és aquest treball en xarxa, que no ho barris vegin que el Bloc Angelart o Sant Andreu o Gràcia aquell mateix dia estan fent altres coses i potser no els interessa anar a Nou Barris sinó anar doncs, a els de Nou Barris els interessa anar doncs, a Montjuïc i els de Montjuïc els interessa anar a Nou Barris i cap als canals habitualment, doncs possiblement aquesta informació, si no tens tu una falera o un interès especial per buscar aquesta informació, difícilment la tens al teu abast. Bé, ho deixo... Hem de plegar, perquè m'estan fent senyals allà. Pleguem ja, no? Merci, Vinga. Arriba a contestar.